la resurrecció. Cel i terra units van, i un encreuament faran. Hi ha coses molt reals i d'altres que només són mites. Noves vides naixeran i d'altres s'acabaran. I això es repeteix en un cicle infinit. En aquest món hi ha algo molt profund. Quan allò inevitable arriba, la vida em pot donar una altra oportunitat de ser. Els nostres poders s'ajuntaran i la llum a tots ensenyaran. El xaman observa i la justícia tindrà. Aquesta espasa ja deu saber que no és tan sols una arma més. Dos mons tu amb ella uniràs. Els dos mons humans i esperits han de mantenir-se sempre units. L'harmonia hem de preservar. Els dos mons podràs protegir amb valor i la llum durà. Resurrecció.